Hola, benvinguts a un nou vídeo de República Juganera. Avui us porto Nilo, un joc de Guillem Coll amb art d'Alba Aragón que ens porta GDM. És un joc de col·locació de llosetes de 2 a 4 jugadors de a partir de 10 anys i les partides duren més o menys entre 20 i 30 minuts si domines el joc. Jo ja el tinc aquí muntat. Us ensenyo com es fa el setup i comencem. Col·loquem la lloseta d'inici, que és la lloseta de riu d'aigua, que per les dues bandes és igual, al centre, i posem un cocodril negre al damunt. Aleshores agafem el taulell d'inundació, que veiem que per les dues cares és diferent, aquest serà el taulell de puntuació que farem servir al final de la partida. Per aquesta banda és el taulell d'inundació, amb un cocodril negre a la part inundada. Agafem totes les llosetes, que també tenen dues cares, la banda de riu i la banda de riba, les barregem totes i donem 3 a cada jugador per la banda de riu. Posem la resta en 4 piles al voltant del taulell d'inundació i en col·loquem per la banda de riba 4, 2 sota el més 1 i 2 sota el més 2. Per acabar només ens queda repartir-nos els colors. Cada jugador triarà un color diferent. En partides de 2 jugadors, cada jugador en triarà 2 de colors. Aquests són els colors que marcaran els nostres punts de victòria al final de la partida. El primer que farem serà determinar qui és el jugador inicial. Per això, cada jugador mirarà les seves 3 llosetes i dirà en veu alta quin és el número més alt que té a la mà. El jugador que digui el número més alt serà el que començarà. Posem que sóc jo amb aquest 42. Doncs bé, trio amb quina lloseta vull començar a col·locar, en trio una i la col·loco. La norma per col·locar llosetes és que l'aigua ha de tocar l'aigua. Per tant, l'he de col·locar o així o així. En el costat que jo vulgui d'aquesta lloseta. No, amb això no hi ha cap norma que em digui on l'he de col·locar. Però el que sí que no puc fer és posar-ho que la terra toqui l'aigua. Un cop he col·locat la meva lloseta, he de reposar la meva mà. Per tant, triaré d'aquestes que seria el mercat, quina m'emporto. Posem que m'emporto aquesta mateixa. Com que he agafat aquesta que està sota el més 1, el cocodril avançarà una posició, aquí indica, en direcció de les agulles del rellotge. Si hagués agafat d'aquí sota, avançaria 2 posicions. Aleshores, movem aquestes 2 llosetes cap a l'esquerra de tot i la lloseta nova que entrarà sempre ho farà a la dreta de tot. Com que no s'ha produït cap inundació, és a dir, el cocodril no ha passat per la casella d'inundació, ara no hem de fer res més. I seria el torn del següent jugador, que farà el mateix. Triarà una lloseta col·locada a la seva mà, la posarà que l'aigua toqui amb l'aigua, pot ser col·lindant amb caselles que ja hagi posat, agafarà una nova lloseta, avançarà el cocodril, comprovarà si hi ha inundació, mourà totes les llosetes cap a l'esquerra i n'agafarà una de nova que col·locarà a la dreta de tot, i així anar fent. Parlem ara, doncs, de les inundacions. Què serà? Es produiran quan el cocodril doni una volta i per tant passi per la lloseta, per la casella que està totalment inundada, o quan el cocodril que hi ha a la nostra casella de riu estigui totalment rodejat. Vaig a fer-ho ràpidament amb un exemple, agafant d'aquesta pila d'aquí. Per torns hem anat posant les llosetes, sempre per la banda de riba i sempre que l'aigua toqui l'aigua. Posem que això està així, ara em toca a mi, i puc triar quina posar i com que del que hi ha, posem pel cas que no m'agrada, decideixo posar aquesta aquí. Ara el cocodril està totalment inundat. Per on s'inundarà? Per el número més baix, és a dir, en aquest cas el 2 es giraria i el cocodril avançaria un. Posem pel cas que el nostre cocodril està aquí, en aquest moment que acabo de fer una inundació he de reposar una lloseta a la meva mà i decideixo agafar aquesta mateixa. El cocodril passa, trepitja i a més en aquest cas passa de llarg de la casella d'inundació. En aquest cas es produeix una altra inundació i per tant el número més baix que està tocant la casella del cocodril s'inunda, que en aquest cas entre el 7 i el 36 està clar que és el 7, s'inundaria aquesta casella d'aquí. I així anirem jugant. Col·locaríem un altre cop aquí, com us deia abans, per la banda de més a la dreta, i seria el torn de l'altre jugador, que podria col·locar tocant caselles de riu on més li convingués. I aquí és on arriba l'interessant, la puntuació, perquè no es tracta, evidentment, d'anar posant el tuntun, sinó que ens hem de fixar
amb les caselles, amb les llosetes que anem posant, els esfinys, els obeliscs i les caselles que s'inunden, de quin color són les barquetes. Ara us ho explico. Doncs bé, quan ja no quedin llosetes per revelar cap al mercat, s'acabarà el joc. He avançat una miqueta la partida i farem veure que s'acaba aquí, d'acord? Aparto això d'aquí, perquè com us dic, representa que ja no en tenim proutes, ja no en queden a les piles per poder revelar cap al mercat. Comencem la fase de puntuació. Girarem el tauler d'inundació cap a la banda de puntuació i ara és quan entraran en joc els colors que hem triat cada un. He fet veure que era una partida de 2 jugadors i per tant cada un teníem 2 colors. En partides de 3 jugadors hi haurà un color que no puntuarà i en partides de 4 jugadors doncs cada un tindrà un color diferent. Per anar ràpid faré veure que només puntuarem aquests dos, d'acord? Què és el que s'ha de tenir en compte a l'hora de puntuar? Aquí en realitat està molt ben explicat. És un resum de les 3 coses que tindrem en compte per puntuar. La primera, ens donarà un punt cada casella que tingui un esfinx del nostre color i que estigui adjacent o tocant una casella de riu. Per exemple, aquí tinc aquest esfinx que com que està tocant a 2 caselles de riu em donarà 2 punts. Aquesta està tocant a 1, 3, aquesta està tocant a 1, 4, 5, 6 i 7. Posaria el marcador aquí. Per la seva banda, el vermell tindria aquesta està tocant a 2 llosetes de riu, 2 punts, i aquesta està tocant a una casella de riu i no en veig cap més, per tant, 2 i 1, 3. Passem al següent concepte que puntuarem, que són els obeliscs del nostre color que estiguin tocant a una lloseta que tingui un esfinx del nostre color. A veure... sí que ho he fet bé. Aquí tinc un obelisc que està tocant a un esfinx. Això ens donaria 2 punts. Aquesta no, perquè els obeliscs està... Perdó, he de buscar obeliscs. Aquest obelisc... mira, aquest sí. Aquest té per una banda aquest esfinx, per tant, 2 punts més. I per l'altra també té aquest esfinx, per tant, 2 punts més. I no en tinc més. I el vermell... aquí n'hi ha un que li donaria 2 punts, 1, 2, i aquí n'hi ha un altre que li donaria 2 punts més. I per últim, que ens donarà 3 punts, són les caselles de riu amb una barca del nostre color, que són aquestes d'aquí. Les caselles de riba, no compten per puntuar, encara que tinguin barquetes de colors. Això només ens indica de quin color serà la barca si girem, si s'inunda aquesta casella. Aquesta que és negra en realitat fa referència al blanc, i aquesta que és lila, doncs, s'inundaria i mostraré una lila. En aquest cas jo tindria 3 punts aquí i el vermell tindria 3 punts aquí. Així quedaria la puntuació en aquesta cutre partida, perquè ja us dic que no he utilitzat totes les caselles, per tant, totes les llosetes, per tant, en realitat no s'hauria acabat la partida, però perquè tingueu en compte aquestes coses, que és un joc molt senzill, la mecànica és molt senzilla. Col·locar, seguint la norma de les llosetes, tornar a agafar, inundar quan toqui inundar, i li passa a la següent persona. Però és un d'aquests jocs que fa exprema el cervell. Quina col·loco? Quina s'inundarà? Ai, que me n'ha tirat una de més baixa, ja no s'inundarà la que jo volia. Té la seva gràcia i dominar aquest joc no és senzill. Per això és un dels jocs que ha arribat fa poc a casa, però que més m'agrada. I fins aquí aquest tutorial, espero que us hagi agradat. Subscriu-vos al canal per no perdre-us cap dels nostres vídeos. Si teniu qualsevol dubte o crítica o el que sigui, ens farà una il·lusió llegir-vos els comentaris i només em queda dir-vos que sobretot, no deixeu de jugar.